La Fiscalia, i és que Marta Viladó t'ha ordenat investigar els ciutadans que van bloquejar la sortida de la Guàrdia Civil abans d'ahir a la nit davant de la Conselleria d'Economia. Sí, Raquel, és aquesta denúncia que tenim a les mans. Una vintena de fulls en el qual es demana a l'Audiència Nacional que un jutjat d'instrucció obri aquesta causa per un delicte de sedició. Diu pels fets que van passar els dies 20 i 21 de setembre en les concentracions i manifestacions dutes a terme per impedir l'actuació de les forces de seguretat. Segons aquesta denúncia, que s'ha fet pública fa només uns minuts, hi va haver una multitud de persones que es va concentrar davant d'edificis amb la finalitat d'impedir l'actuació de les agents de seguretat. Legítim exercici de les seves funcions, diu aquesta denúncia. En l'última hora s'ha estat especulant sobre la possibilitat que la Fiscalia General de l'Estat acabés presentant aquesta denúncia. Finalment ho ha fet, ho acaba de fer en aquests mateixos minuts. Aquesta denúncia davant de l'Audiència Nacional, això farà que l'Audiència s'obri una gran causa i així ho accepta el jutge instructor que li toqui aquesta denúncia, una gran causa contra totes les persones que van participar en les concentracions d'aquests dies.